Apunteu-nos! Són els batents de Premià de Mar. Són pitjor que les rates que passen per la riera d'aquest poble quan plou! Calla! Para el carro, rei del Mediterrani! Et proposo una cosa. Intenteu conquerir el poble. I si finalment arribeu a la plaça de la Foneria, allà lluitarem. Però si no, marxareu de Premià amb la cua entre les cames! Sí o no, pirates? Preparats!